L'estació de tren d'Inca amplia el servei i les prestacions amb l'estrena d'una nova andana i una oficina d'informació. A més, s'ha instal·lat un sistema de préstec de bicicletes que s'afegeixen a les de Palma. Aquest espai entre l'estació del tren i del busos d'Inca ofereix a partir d'avui un servei de préstec de bicicletes. Qui utilitzi la targeta intermodal podrà també emprar les bicis cada dia des de les 7 del matí a les 9 del vespre i el dissabte al matí. Aquestes 20 se sumen a les de 7 que ja hi ha a l'estació intermodal de Palma i a les 10 bicis que s'ofereixen a la universitat. El que volia destacar avui és el tema de la intermodalitat. És a dir, un sistema de transport realment modern i efectiu és aquell que permet a tota una sèrie de nodes de transport per a fer una gran quantitat de transvasaments entre un transport i un altre, el que anomenem comunament intermodalitat. I l'estació d'Inca jo crec que és un lloc que s'ha de potenciar en aquest sentit. D'aquí unes setmanes aquest espai també acollirà una oficina d'informació turística i l'Ajuntament també hi preveu altres usos. Aquest equipament municipal també servirà perquè l'Ajuntament d'Inca, sempre en la predisposició de la conselleria, puguem fer esdeveniments culturals o sobretot de promoció. També s'ha posat en funcionament la via 3 de l'estació d'Inca, una andana que permetrà més agilitat al trànsit ferroviari. S'hi aturaran els trens del trajecte Palma-Inca, deixant lliure la via 2 i la via 1 per als trens que van fins a Manacor i Sa Pobla.